Hola a tothom. Jo crec que ja podem començar perquè som les 7:10, per tant, això. Començarem l'acte, si us sembla. En primer lloc, gràcies a tothom per haver vingut. I bé, ja la majoria dels que estem aquí ja ens coneixem. Jo soc l'Ami, soc jurista de professió i llavors faig de número 3 a la llista de Guanyem per aquestes eleccions del mes de maig. I dins d'aquest context, Guanyem estem organitzant tota una sèrie de taules per poder presentar el nostre pla de govern, taules temàtiques i taules d'àmbits diferents que anem abordant. Llavors considerem oportú poder reivindicar i donar a conèixer les nostres propostes. Avui concretament, avui concretament abordarem sobre les oportunitats laborals, que entenem que és el camí que hem de seguir, no?, per assolir una justícia social. Bé, quan diem oportunitats laborals, en aquest cas, ens referim a això, moltes vegades el que diem les segones oportunitats, no? Sobretot aquests joves que moltes vegades tenen tantes dificultats, no? I tants obstacles que han de superar, que han d'anar superant per poder entrar, diguéssim, en l'àmbit laboral. Bé, per no enrotllar-me més, començarem amb les intervencions, donant pas, i en primer lloc també volem agrair a la Magalí i a en Joan, que ens venen en representació dels salesians, del Centre Jove de Güell, i després tenim en Lluc, que en Lluc treballa, és el xef de Can Xapes, que ens explicarà els projectes que duen a terme, i finalment comptem aquí amb la presència avui de la Núria Sanllehy, que també és orientadora professional per la UDG. Si us sembla, començarem per la Magalí i en Joan, que ells treballen estan al Centre Jove, com estàvem dient, són educadors i psicòlegs, respectivament un i l'altre, i ells ens explicaran la seva aventura del dia a dia, no?, d'aquestes grans tasques que duen a terme amb aquests joves, no?, amb risc d'exclusió social. Gràcies, quan vulgueu. Gràcies, Ami. Benvinguts i benvingudes a tots i a totes. I per contextualitzar-vos una mica, haureu vist en el programa que venim com a representants dels salesians. Potser haureu dit salesians, no?, que d'on baixa això. Nosaltres, dins de Salesians, hi ha una entitat que és la PE Girona, que és una entitat que està molt arrelada al territori des de fa molts anys, i una mica el que té és vinculats molts projectes d'àmbit social. Dins d'aquests projectes, actualment en el barri, trobem centres oberts d'infants i adolescents, un programa de treball amb famílies, el projecte Neu, que és un projecte adreçats per joves que fan i generen activitats destinades a altres joves del barri, i llavors hi ha el Güell Espai Jove, que és el projecte que avui parlarem. Llavors, l'equip del Güell Espai Jove és un equipament municipal però està licitat, per tant el cogestionen l'Ajuntament de Girona i els salesians, com veieu a la imatge. Llavors l'equip base som nosaltres 4, la Magalí i jo, que venim de Salesians, i després hi ha la Fina, la directora, i la Núria, l'altra tècnica, que ve de l'Ajuntament. Llavors aquests 4 som l'equip base, però no seria just deixar-se la resta de gent que ve a l'Espai Jove, que tenim altres professionals i molts voluntaris, que en total d'equip que treballa seríem unes 12 o 13 persones durant la setmana. I aquestes són l'equip humà que ens permet desenvolupar tots els programes que es fan a dintre de l'Espai Jove. Llavors, per anar aterrant una mica més, anem a veure què és el Güell Espai Jove. Per fer-vos una mica una imatge, el Güell Espai Jove està situat aquí a Can Gibert del Pla, i llavors nosaltres vam obrir l'espai el 2017, portant ja uns anys
ocupant aquest projecte. L'horari d'atenció als joves és de dilluns a divendres, de matí i tarda, i és amb atenció continuada. Llavors, els joves que tenim, el rang d'edat es situa amb els 14 i els 29 anys, siguent-s'hi contextualitzant que el gran gruix de joves que tenim però són entre 16 i 25 anys. I perquè us feu una idea, actualment passen al dia uns 100 joves. Això no vol dir que sigui, és a dir, és amb intensitats diferents. Per tant, estan repartits en els diferents projectes que gestionem. Llavors, si parlem una mica del projecte i de com s'ha anat construint, a nosaltres ens agrada explicar que el projecte no portava una idea de base, sinó que la idea va ser que el projecte es va anar construint a partir de les necessitats que els joves que participaven del projecte anaven detectant. No? Llavors, d'aquesta manera, s'ha anat construint per donar resposta sempre a les necessitats de la gent que venia. Llavors, ara, que ja n'hem anat detectant i s'han anat construint projectes, el que intentem és que el projecte es mantingui viu. Llavors, quan van canviant les realitats, nosaltres intentem adaptar sempre els programes i els projectes perquè donin resposta a les noves necessitats. Exacte. Llavors, el que comenta en Joan, amb aquests eixos o àmbits d'intervenció, ens mouríem amb aquests 4. El primer de tots és, per exemple, tot el que seria dinamització del temps lliure, que és el que entenem tots com a espai relacional d'acollida, on els joves entren per la porta i fan ús de l'equipament de manera lliure o bé dinamitzada i poden participar també de les activitats que programem. Aquest espai per nosaltres és molt important perquè al final és una manera per intervenir en la vida quotidiana d'aquests joves i generar vincles per poder esdevenir al final el motor de la intervenció. Llavors, si canviem d'àmbit, passem a participació i ciutadania i el que ens agrada dir una mica és que l'espai jove està obert. No són les activitats només que passen a dintre, sinó també és tot el que passa fora. Llavors nosaltres intentem estar atents i poder generar i participar de les activitats que passen fora de l'espai jove. Per nosaltres és molt important perquè persegueix 2 objectius que creiem que són bastant claus a l'hora de treballar amb joves. El primer és empoderar-los i que sobretot es sentin partícips de la ciutat i dels projectes que s'hi desenvolupen. I també el segon, i que poder encara és més important, és trencar els estereotips que té la societat envers els joves. No? Si ho aterrem una mica, l'any passat, el juliol, vam preparar la nit jove de la Festa Major de Can Gibert. Clar, nosaltres vam preparar la nit, eren els joves qui parlaven amb els grups, decidien els grups, s'encarregaven de saber quin horari es faria cada cosa, van preparar un talent show. I totes aquestes coses ells els va fer sentir superpartíceps de la festa jove, de que era la seva, i també la interacció amb l'associació de veïns i les diferents entitats que també participaven de la festa major van veure que aquella interacció era possible, era real i era agradable i còmode per tothom. Llavors tots aquells estereotips sembla que es van desfent una miqueta quan s'acosten les dues parts. No? Llavors, pel que fa a l'àmbit d'intervenció en medi obert, nosaltres sempre el posem, tot i que no ens agradaria potser tenir un equip més ampli i una figura professional especialitzada en, per exemple, un educador de carrer, perquè d'aquesta manera podríem intervenir en un col·lectiu concret que potser no està sent atès o que nosaltres no hi tenim accés i que per tant no arriben a l'espai jove. Tot i així, tot i no disposar d'aquesta figura, sí que realitzem accions de medi obert, és a dir, sortir de l'espai jove, com pot ser la dinamització de l'skatepark o de pistes poliesportives. D'aquesta manera, al final, el que permet és visibilitzar la presència educativa al carrer i una mica entrar en contacte amb aquest col·lectiu de joves que potser no arribaria a l'espai jove. I per últim, l'últim eix, que segurament és el que avui més ens ocupa, és en quant a formació i orientació i ocupació laboral. Llavors, per nosaltres aquest eix, al final, el que suposa és una de les portes d'entrada més grans que tenim. Molts joves venen a l'espai jove dient «Ostres, necessito fer un currículum per intentar anar a treballar», o «No sé què estudiar l'any que ve», o «Necessito ajuda amb les beques perquè si no podré estudiar». Llavors, d'aquí és on nosaltres fem el que poder una mica s'espera d'un espai jove. Nosaltres tenim un espai on fer el currículum, acompanyat de nosaltres. Tenim el suport de les inscripcions i beques, que cada vegada que s'han d'obrir i fer les beques del Ministeri, nosaltres donem suport en això. Què passa? Abans donàvem suport a nivell individual i vam veure que el volum de feina era increïble.
Llavors ara fem 3 dies a la setmana, durant una hora, grups tancats de 8 persones i anem fent beques durant tot el termini de les beques. Llavors passa molta gent, llavors nosaltres veiem molt evident que hi havia una necessitat de que això algú hi donés resposta, que són els més clàssics. Llavors hi ha els tallers d'estudi que està coordinat amb l'institut i els alumnes que estan entre 4 i mig, 5 de tercer i quart d'ESO venen i hi ha 2 professors, un de llengües i un de números, que els ajuden amb els deures, a preparar els exàmens, si tenen qualsevol dubte, i això seria una mica el que s'espera d'un espai jove. Què passa? Que moltes vegades això només és la porta d'entrada. Un cop arriben, veuen la programació, comencen a participar de les activitats i el que acabem fent és un vincle. I aquest vincle el que ens permet fer, que normalment ens agrada dir-ho, són itineraris de vida. No és, ostres, vale, jo l'any que ve vull estudiar, vale, mirem-ho. No? L'any que ve estudio, ostres, els estudis m'han anat molt bé. Vale, també hem fet un seguiment, si és necessari, amb els diferents agents educatius, amb les escoles, els instituts, el que calgui. Quan acabo d'estudiar, com que encara estic vinculat a l'espai, ostres, m'agradaria trobar una feina. Vale, anem a aquesta feina. Ostres, preparem l'entrevista. Com està anant la feina? No? I al final el que et permet és fer un itinerari molt llarg, fins que aquella persona ho necessiti o decideixi ja volar una mica de l'espai jove i centrar-se en altres coses. El que sí que és una mica diferent, podríem dir, és el que dèiem abans. Quan nosaltres detectem una necessitat, intentem donar-hi una resposta. Llavors, al cap d'un any d'obrir el servei vam veure que hi havia un col·lectiu que no se l'estava atenent. Vam veure que hi havia molts joves d'entre 16 i 25 anys que acabaven d'arribar al territori, no estaven gens vinculats amb la ciutat, no coneixien gens l'idioma i que no tenien una xarxa entre iguals, estaven sols. Llavors vam decidir generar el que es diu projecte d'Acompanyo, que la Magali us l'explicarà bastant. Sí, com deia en Joan, al final vam detectar aquesta necessitat i d'aquí va néixer el projecte d'Acompanyo, que és un projecte socioeducatiu que atenem a un grup de joves 4 dies a la setmana en horari de matí. Llavors, una mica l'objectiu d'aquest projecte és acollir i promoure aquests joves que adquireixin habilitats i que els permetin continuar els seus itineraris de vida, tant formatiu com laboral, fora de l'espai jove. Sí que és veritat que quan els atenem en aquest grup, una mica el que pretenem treballar és el conèixer la llengua, conèixer l'entorn, conèixer els recursos que ofereix la ciutat de Girona i també, a més, de manera transversal, que és una necessitat que hi ha també pels joves, és que al final tinguin i puguin crear xarxes entre iguals, entre ells, i esdevenir un espai de referència per a aquests joves. I ara sí, queden 2 coses per acabar. Una, el que li agrada dir a la Fina, la directora, que és que no es tracta de fer coses extraordinàries, es tracta de fer coses petites extraordinàriament bé, no? El quotidià, el del dia a dia. I bé, aprofitant l'oportunitat d'estar aquí avui, us volem ensenyar un vídeo que hem fet conjuntament amb els joves del Güell i recollim una mica les diferents necessitats de cara a les eleccions municipals. Llavors, ja que avui només hem vingut nosaltres 2, però també és com perquè pugueu veure una petita part dels joves i tenir aquest altaveu que avui tenim avui. Últimament, a les fotos de barris i zones on ens ajuntem nosaltres, els joves, hi ha molta brutícia. Ens agradaria que féssiu més campanyes informatives per tal que poguéssim trobar les nostres zones i carrers nets. Bueno, hola, jo soc Adua, soc i em sento gironina i no podré votar a qui vull que em representi i demano votar a aquestes eleccions municipals. Nosaltres podem organitzar les nostres activitats, però ens falten espais i pressupost. Ens agradaria aprendre a parlar i escriure en català, però a les escoles d'adults no hi ha places i ens agradaria que es trobés cap solució. Al Jove de Girona tenim un problema en trobar una primera feina. Ens agradaria que l'Ajuntament de Girona ens ajudés creant brigades joves o plans ocupacionals. Som moltes les joves que passem cada dia per un vell espai jove. Necessitem recursos per mantenir-lo digne y bonito. Los jóvenes necesitamos diferentes espacios para poder reunirnos y practicar deportes. Aparte, se nos hacen falta obtener espacios deportivos, parques de barras y campos de fútbol. Queremos
Els joves del Wave van participar activament en el disseny del skatepark. Fa un any que van començar la primera part. Volem començar la segona part. Els joves a vegades tenim molt poc poder adquisitiu per agafar el transport públic a la bicicleta i ens agradaria que tingués un descompte especial i les estacions per fer servir aquest servei i així molt per la ciutat amb facilitat. Extraordinari, Magali i Joan. Felicitats, vosaltres ja sabeu que jo us admiro i us respecto molt per la feina que feu al dia a dia i tan necessària. Bé, dit això, a continuació parlarem d'un altre cas d'èxit, igualment necessari, que és el cas de Can Xapes. Can Xapes en si és un restaurant que gestiona diversos projectes i els projectes van molt vinculats amb una escola d'ofici en l'àmbit de l'hostaleria. Ara ens presentarà en Lluc els projectes que duen a terme que fan aquesta formació, inserció i reinserció laboral. Disculpeu, sembla que tenim un petit problema tècnic. Sí? Molt bé, doncs això, el que us deia, a continuació us presentarà en Lluc Quintana el projecte que duen a terme a Can Xapes. Ell és xef del restaurant i és titulat en direcció en cuina aquí a l'escola d'hostaleria d'aquí de Girona. Quan vulguis, Lluc. Sí? Em sentiu? Sí. Bé, doncs, gràcies per la confiança i per poder venir aquí a explicar el projecte. El projecte de Can Xapes neix de l'Associació Iniciativa Social, d'ADIS. Em sentiu bé? L'ADIS, que és una entitat sense afany de lucre que està especialitzada en l'atenció a la infància, a l'adolescència i les famílies. Dins d'ADIS es gestionen diferents projectes i on concretament nosaltres estem a l'àrea d'atenció als i les joves. El restaurant Can Xapes neix el 2016 i estem ubicats a Cornellà del Terri. Llavors aquí des d'ADA Iniciatives Socials el que volíem era donar trobar com una mica una excusa per poder treballar amb els joves. Llavors el 2016 ens interessem per aquest espai, això que està ubicat a Cornellà, i on podem desenvolupar aquesta petita escola de segones oportunitats amb aquests joves. Apostem per la cuina com un procés formatiu enriquidor i també amb molta sortida laboral, que creiem que és un sector que es pot trobar feina fàcil i creiem que també després d'aquesta part més d'ensenyança amb els joves es poden trobar diferents sortides a diferents restaurants o senzillament seguir estudiant. I també diem que la cuina és una excusa, no és una excusa per treballar amb aquests joves molts aspectes, ja sigui la higiene, sigui el treball en equip, la llengua, parlar una mica també dels orígens, perquè la cuina transporta, molts joves que tenim són vinguts de fora i ens cuinen diferents plats també pensant una mica en aquest origen que teníem. I llavors des del 2016 han passat per Can Xapes uns 80 joves i oferim dos tipus de cursos. Un d'ells, com teniu aquí a la diapositiva, un d'ells és el 3 accions i l'altre és el Connexió Estat.
El Tres Accions neix el 2006, o sigui, el restaurant, perquè us posi una mica en context, el Tres Accions funcionava com un projecte a part i el 2016 doncs, creiem que entra dins del restaurant i aquí és on combinem, no? La part restaurant, perquè el restaurant està obert al públic i tenim tota la part aquesta formativa amb els joves. I el Tres Accions doncs, ofereix això, un recurs formatiu laboral doncs, vinculat a l'hostaleria que facilita doncs, el pas a un món adult, en aquest cas doncs, també vehiculant la formació a partir d'uns itineraris individualitzats. Doncs els objectius bàsics són acompanyar els joves en aquest període més complicat doncs, de passar de l'etapa escolar al món laboral o també la seva reincorporació al sistema educatiu. I també acompanyem tots aquests joves en el seu procés vital a través d'una acció formativa i educativa. El Tres Accions es dirigeix únicament, és una titulació pròpia que donem des d'Iniciatives Socials i oferim únicament unes 18 places i la formació la fem entre Banyoles, entre Cornellà i Girona. Tenim joves derivats, actualment doncs, tenim altres accions que tenim aquestes 18 places i a més aquest any hem engegat un curs amb joves amb diversitat funcional, també una mica doncs, amb places més reduïdes, també intentant doncs, abarcar un sector que segurament també té dificultats a l'hora de trobar doncs, diferents processos formatius. El Tres Accions està enfocat doncs, a joves entre 16 i 21 anys que segurament doncs, tenen estudis sense finalitzar, que estan vivint doncs, aquesta dificultat a l'etapa passada a l'etapa escolar i en aquest cas això, que tenen diversitat funcional en alguns d'ells i que no tenen la documentació ni referents en el territori. Llavors, aquí el que fem nosaltres tenim un equip professional, per posar també una mica en context perquè a vegades costa d'explicar, tenim un equip professional del restaurant i a part tenim un equip formatiu educatiu. Llavors, amb aquest equip tenim una psicòloga, comptem amb un educador social i tenim el mestre d'ofici que és el que s'encarrega d'ensenyar a aquests joves. Els joves tenen la tasca que ens fan el dinar al personal, a l'equip del restaurant. Llavors els joves venen de dilluns a divendres, es formen tant en cuina com en sala i a part també treballem aspectes com això, des d'ensenyar a poder fer el currículum, ensenyem també llengua, ensenyem dins d'alguns espais, ja sigui també diferents receptes a nivell més teòric i després passen a fer tota la part més pràctica. Llavors els joves entren a les 8 del matí i acaben a les 12 del migdia i la seva tasca durant el dia és fer aquest dinar de tota la família del restaurant. Llavors l'escola i el restaurant conviu i és una sinergia molt interessant perquè els joves estan visquent de primera mà com funciona un restaurant, com es viu el dia a dia i per ells és molt motivant poder estar amb gent professional i aprendre. I el mateix cas ens passa a nosaltres, que a vegades dic que ells ens fan el dinar del personal, aprenem d'ells, aprenem diferents receptes o diferents plats, a vegades conversant surten coses molt xules i també veure que al restaurant hi ha gent i hi ha bullici també ens fa estar molt contents. Llavors el que fem és oferim cursos anuals de gener a octubre i els dos últims mesos els joves fan pràctiques a diferents restaurants de la zona. Tenim una petita xarxa i els joves van a fer pràctiques amb la intenció, evidentment, de després intentar inserir els joves laboralment. Realment, després d'aquests 6 anys, tenim un gran èxit d'inserció laboral. Els educadors fan tota una tasca
de fer tot aquest seguiment i intentar aconseguir que aquests joves després de l'etapa formativa puguin trobar feina. Els joves viuen aquesta experiència vivencial i viuen això des de dins el restaurant, veuen tot el que passa i el que oferim des de Can Xapes és que un cop acaben aquesta etapa formativa també oferim 2 places anuals a joves i els agafem per treballar al restaurant. Enguany també hem obert tota una línia de càterings amb la finalitat també que els joves siguin aquests encarregats de tenir i d'oferir aquests càterings i que siguin ells els que vagin acompanyats sempre d'un professional que vagin a fer diferents encàrrecs que ens arriben al restaurant. I actualment també ja fa un parell d'anys que portem les cantines de 2 instituts de Banyoles, del Brugolat i del Pere els Ius, on també una mica amb aquesta idea d'oferir la primera feina laboral, la primera feina amb aquests joves i acompanyar-los. El que fem nosaltres és que un cop acaben tota aquesta part formativa i de pràctiques els intentem inserir laboralment i tant l'educador com la psicòloga fan un acompanyament durant 2 anys per tenir una mica també fan aquest seguiment per saber una mica com els estan anant en el món laboral i com s'estan desenvolupant. I aquesta és una mica la idea del que fem. A part d'altres accions, oferim tots aquests, aquí està una mica més resumit a nivell teòric, i a part d'altres accions oferim el Connexió Estany, oferim dos tipus de cursos. El Connexió Estany sí que està arreglat, donem una titulació a través del SOC i aquí sí que rebem una subvenció per fer aquest projecte. Llavors aquí sí que és una formació molt més reglada, però que hi ha diferents joves que ens interessa sobretot per tenir aquests papers i per poder avançar. El perfil de joves que tenim nosaltres majoritàriament són joves migrants, són joves que no tenen papers i aquí és una mica el que ens evidentment costa més a l'hora de després intentar inserir laboralment. Però tot i així aquests últims anys hem tingut bastant d'èxit. Hi havia com aquestes clàusules que els joves havien d'estar un any, les empreses havien de reclamar el jove i oferir-los una jornada completa. És veritat que ha sigut complicat però hem trobat bastantes solucions i realment molts dels joves que han passat actualment ara estan treballant. I això és el que oferim des del Connexió Estany, donem aquest certificat de professionalitat reconegut pel SOC, fem la prospecció i l'acompanyament a la inserció laboral, l'orientació sociolaboral i personal i la contractació. Això és aquest any que podrem contractar mitja jornada a diferents joves en aquesta tercera etapa del projecte. I en el projecte d'altres accions aquests són una mica els requisits. Aquí sí que el ventall d'edat és una mica més alt, de 16 als 29, i sobretot això són joves que han d'estar en situació d'atur o que no estan cursant estudis oficials, poden estar escrits també a la garantia juvenil i joves que tenen una escassa formació laboral i amb poca o cap experiència laboral. I això és una mica el que fem a Can Xapes. Tots aquests projectes hem anat creant diferents potes, també hem anat gestionant-los durant aquests últims 6 anys i una de les novetats també que ens ha sorgit és que ens van cedir un petit espai on poder fer un hort. Llavors també creiem que és superimportant amb els joves treballar que vegin d'on sortien els aliments, poder treballar la terra, poder donar ensenyar que també pot ser una sortida laboral molt xula que a vegades no tenim en compte i molts d'ells estan també super encantats en poder anar treballant. I
també és una manera més de fer xarxa i estem gestionant ara mateix és una horta comunitària al poble i llavors aquí tenim gent del poble que ens ve a ensenyar com es cultiva, com es treballa i després un cop recollim tot el que ha anat sortint ho repartim per tot el poble. Llavors també una mica aquestes accions que anem fent i per últim us ensenyo un petit vídeo representatiu, a veure si... Es pot veure una mica El restaurant Can Xapes de Cornellà del Terri ha tornat a obrir les portes de cara al públic i ho fa amb alumnes del projecte 3 Accions a la seva plantilla. L'any 2016, 3 Accions va deixar el restaurant L'All, on hi havia estat des de 2006, per traslladar-se a Can Xapes, al centre de Cornellà. A partir d'aquest programa, 3 Accions i de l'anomenat Connexió Estany, AD, Iniciatives Socials, ofereix una orientació professional per a joves en situació de vulnerabilitat i risc d'exclusió social perquè tinguin alternatives de treball i en futur en el camp de l'hostaleria. Durant aquests 2 anys, el local ha servit d'escola per a aquests alumnes i ara alguns d'ells treballaran a l'equip del nou Can Xapes. El que fem és aprofitar una mica l'embranzida de l'escola i alguns d'aquests alumnes donar-los l'oportunitat que tinguin la seva primera experiència laboral, a més en un restaurant que volem que tingui nivell i seguir una mica la línia de l'essència que tenia Can Xapes d'abans, el local emblemàtic. Llavors la nostra idea és això, portar-ho a un nivell bo i a un nivell gastronòmic i, per què no, fer-ho amb aquests alumnes incorporats a l'equip. A banda de funcionar com a restaurant, el local continuarà acollint els cursos orientats a l'hostaleria del projecte 3 Accions i Connexió Estany d'AD Iniciatives Socials. Tota la part formativa segueix igual i un cop finalitzen els estudis, una o dues persones són les que s'incorporen a l'equip durant un període curt. Llavors la nostra idea és que ells s'incorporin, els contractem i que els serveixi de trampolí llavors per dir que han estat a Can Xapes, que han tingut la seva primera experiència laboral i puguin sortir al món laboral que no sigui purament Can Xapes. Pel que fa al restaurant, oferirà dinars cada dia de dilluns a divendres i els divendres també serveix sopars. Això és una mica el resum. Merci i gràcies. Jo em quedo amb el vostre lema, que diu quan el destí no està escrit. Sí, senyor. Doncs ara, si us sembla, donarem pas a la Núria Sanllaí. Ella ens explicarà els projectes que duen a terme des de la universitat, especialment l'UDG Ocupació, diguéssim, el departament, la secció, diguéssim, que porten ocupació, on l'objectiu és afavorir i millorar la inserció laboral tant d'estudiants com de titulats. A veure, com et presento. Ella és orientadora i és pedagoga de formació. Tot teu, Núria. Gràcies. Gràcies per haver-me convidat. La relació amb l'AMIB de lluny ja fa temps, va ser una usuària. I tant. I tant que sí. I m'ha fet molta il·lusió recordar-ho. Amb molta honra, és un plaer que estiguis aquí. Gràcies. I agraïm el fet que us puguem explicar què és l'UDG Ocupació, perquè potser no ho coneixeu i que veig que hi ha algú que ja ho coneix molt,
Roser. Però bueno, la idea seria explicar-vos una mica el que ho fem, no? Fem diferents serveis des d'UDG Ocupació, depenem de l'oficina Universitat Empresa i fem diferents accions. Aquí tenim una miqueta totes les que fem, us aniré explicant cada una d'elles. La primera que us explico és la de la borsa de treball. Molta gent ens coneix encara per la borsa, no sé si heu sigut usuaris o si coneixeu algú que hagi sigut usuari, parlen de la borsa, intentem anar canviant una mica els noms. Llavors tenim una plataforma que utilitzem que es diu JobTeaser, que la tenim personalitzada com UDG JobTeaser, i aquí el que fem és ben bé les tasques d'intermediació. Les empreses ens inserten ofertes de treball i a partir d'aquí els candidats que s'hi inscriuen comencen la intermediació. Tenim 5.000 persones inscrites, ens agradaria que en fossin menys, perquè això vol dir que hi ha força gent buscant feina, però la idea és que són usuaris que hi són i que utilitzen quan realment els hi fa falta. Cada dia solem validar d'unes 8 a 10 ofertes, cada dia. Això que diguem que no hi ha feina, a nosaltres ens van entrar moltes ofertes. Penseu que la UDG té molts de perfils diferents, tenim 8 facultats i una escola universitària, i la Politècnica, i clar, ens demanen perfils de totes les facultats, o sigui, no és allò que ens demanin només un perfil en concret. També tenim l'opció que a vegades hi ha empreses que demanen feines per l'estiu, per exemple, i busquen estudiants, o ja busquen gent que ja hagi acabat, i fins i tot ens arriba una oferta de treball per gent que ja té una certa experiència, vull dir que és una borsa que s'hi poden adreçar candidats, estudiants graduats de fa temps ja també. Tota la gestió la fem des d'una pàgina web, que és una plataforma que utilitzem. Cal entrar a la plataforma, mirar les ofertes que hi ha aquí i funciona com altres portals que hi ha de feina, com altres portals com poden ser gestionats per la Generalitat, per empreses privades, pel SOC, per diferents plataformes. I aquí és això, funciona de tal manera que tu pots fer filtres perquè t'arribin les ofertes que t'ho puguin interessar i llavors és una cosa molt dinàmica i que funciona molt bé. També una altra de les opcions que tenim són les pràctiques amb empresa. No sé si d'aquí heu sigut gaires usuaris de la UDG, no sé si hi ha gaire gent per aquí. Sí? Doncs suposo que heu passat una època formativa que potser us van proposar de fer pràctiques amb empresa. Jo, això és un tema molt personal i considero que hauria de ser molt necessari fer pràctiques amb empresa, perquè és quan realment veus si allò que estàs estudiant com està en el mercat laboral. Perquè et pots, no sé, la Magalí que ha fet psicologia, doncs tu suposo que hi havia moltes sortides professionals, Si tu fas pràctiques en un àmbit i veus que allò no és el teu, saps que has de buscar un altre àmbit, Llavors això ajuda una miqueta. En el teu cas, educador social? Vale, també, àmbit educatiu. Molt bé. Llavors, la idea és aquesta, poder fer pràctiques en l'empresa. Hi ha bàsicament dos tipus de pràctiques. Un serien les que són curriculars, que serien les pràctiques que es fan, que tenen relació amb la teva formació i que venen a tenir equivalència amb els teus crèdits formatius, els crèdits que tant us fan patir. I després, les extracurriculars, que són les que es poden fer a més. Aquestes totes han de ser retribuïdes i són com unes pràctiques a més que pot ser en un altre àmbit professional o que a tu t'agradi continuar amb el mateix, però mirar com és l'empresa. Penseu que els estudiants estan molt acostumats a estar amb gent de la seva edat, perquè són els que van fent cada any, van fent els seus cursos, i quan es troben a l'empresa veuen que allò no és la realitat, que allà hi ha gent amb diferents edats, diferents expectatives, diferents idees, i va molt bé que vegin que tinguin aquest tast amb el mercat laboral. Llavors, a UDG Ocupació nosaltres tramitem el que són les pràctiques extracurriculars. Tenim una plataforma també. Ara anem a la meva floreta, l'orientació professional. Aquí oferim als estudiants i als graduats la possibilitat de donar-los suport en el seu procés de recerca activa de feina. I ho fem a través de diferents tasques, per exemple, les tutories personalitzades, les tutories personalitzades, les quals, a demanda dels propis estudiants o recent graduats o gent que està a punt d'acabar, hi ha estudiants que quan arriben a quart de grau se'n donen compte que han de treballar l'any següent i no al setembre, perquè penseu que els estudiants, els que heu estudiat, porteu molts d'anys estudiant i la vostra vida comença sempre al setembre i s'acaba al juny. Però clar, quan se t'acaba el grau, se t'acaba el màster, se t'acaba el xollo. Llavors has de pensar, i ara què faig? Doncs buscar feina. I molts es troben que s'esperen al setembre. Dic, no cal que us espereu al setembre. Un cop teniu el grau ja podeu començar a buscar feina. Llavors les tutories personalitzades, jo els he vist amb molta il·lusió, sempre els acabo dient-los que espero que trobeu una feina en la qual us sentiu tan bé com jo em sento fent la tutoria, perquè realment els gaudeixo moltíssim. Sí? També tenim a la web diferents recursos i eines en les quals aquí pot entrar qui vulgui perquè la web és lliure,
Doncs des de recursos d'unes altres borses de treball, recursos de l'Ajuntament de l'ESMU, com treballar la funció pública, ofertes de treball que hi ha altres plataformes, el tema de selecció de personal, els col·legis professionals. Tenim molta informació allà publicada perquè la gent pugui entrar i anar-se buscant els recursos que puguin anar utilitzant. I també llavors fem activitats d'orientació, aquestes les puc impartir jo, de tot el que seria el procés de recerca de feina. Això suposo que els companys de l'espai també els utilitzeu, aquest tipus de recursos. Llavors, començant, la primera sessió que faig és sobre definir el projecte professional. Sempre els dic una pregunta. Què volíeu ser? Quan éreu petits i us deien, Isaac, què vols ser de gran? Tu què deies, no? O Cristina, què vols ser de gran? I la gent te diu, volia ser això o allò. Després els dic, i ara què voleu ser de grans ara que esteu acabant el grau? Doncs us faríeu creus de la gent que arriba a dir, no ho sé. I penses, tens tota una formació universitària, tens formació en idiomes i no saps de què vols treballar. Doncs una mica treballem aquest tema. Parlem de les xarxes d'inserció, parlem del currículum de carta de presentació, que és una cosa que a vegades penses, però com pots fer aquest currículum? Perquè a vegades utilitzen el currículum de l'institut, utilitzen el mail de l'institut, a vegades el currículum, vull dir que són coses que està bé, com a mínim, jo tinc la sensació que fas com de paret, que et rebota, o sigui, algú que t'escolti i que te faci veure en aquell moment, que és un moment vital per tu, important, que et faci adonar la importància de coses molt concretes i que digui, és que tu vals molt, i jo sempre els dic, vosaltres sou molt bons, el que passa és que a vegades no us ho creieu. Llavors, no perquè siguin universitaris, però a vegades és allò de dir, no, és que jo, per exemple, el tema de les feines, jo no vull posar que he treballat en una pizzeria o els estius en un càmping, però per què no? Perquè és molt important que l'empresari sàpiga que tu has treballat, perquè tu seràs el primer que sabràs que si arribes tard, no es pot arribar tard, que no pots posar-te malalt, perquè un constipat no es pot posar-se malalt. Aprens estant gent d'altres edats i altres expectatives, que us he dit abans, que això és molt important. Aprens que potser t'hauràs de quedar una hora més i potser no la cobraràs. I aprens el més important, que el cap ideal no existeix ni existirà mai. Això va molt bé per ser-ne conscient. Llavors, parlem també de l'entrevista de treball, mirem diferents opcions d'entrevista de treball. Ara està molt de moda, no sé si ho comenteu vosaltres, l'entrevista aquesta que se'n diu l'entrevista que te diuen presenta't, no me'n recordo el nom, la no directiva, que et diuen presenta't. No saben com presentar-se. Hi ha gent que ho té molt clar, però què dic? Què començo dient? Com ets universitari, comença dient que tens un grau, potser, i a vegades comencen dient altres coses, però bueno, llavors hi ha el tema del LinkedIn, els que tenim una edat no sabeu el que ens hem perdut. El LinkedIn és genial, és una passada, pots trobar, és que, jo us dic, tu pots contactar amb el director general d'on te vulguis, perquè el trobes al LinkedIn i tu intentes ser contacte amb ell, però pot dir que no, bueno, ho has provat, vull dir que és molt important. El tema de relacions laborals, també faig una sessió sobre relacions laborals que sàpiguen què és una nòmina, què et descompten amb una nòmina, perquè ja no els explico, però què et descompten amb una nòmina, quin tipus de contractes hi ha, què els hi pots oferir tu quan vas a una empresa, agafa'm aquest tipus de contracte que tu hi guanyaràs i jo també, i això queda tot molt metodològic, molt detallat. Llavors a mi m'agrada que vingui gent de fora, que no sigui només jo que els expliqui això. Llavors, per exemple, va venir, la setmana passada va venir la Carme Vidal, que és la directora del SOC de Girona, va explicar com funcionava el SOC. Ahir va venir la Naila, de l'Espai Jove de l'Estació d'Olot, explicant-nos el tema de treballar a l'estranger. També vaig convidar, cada any, els tinc cada any perquè ja són fixes allò, tu no em fallis, que no va molt bé, com treballar a l'estranger. També ve una persona d'una empresa d'aquí gironina que prepara oposicions i ens explica com funcionen les oposicions, com funciona l'accés a la funció pública. I no es fa gens de propaganda de la seva acadèmia, vull dir que molt bé, perquè la gent, oposicions es pensen, no? I llavors també venen a donar-nos informació. A la UDG tenim un ambaixador UNICAT, que és una persona, un estudiant de la UDG, que informa de com accedir a la Unió Europea. I ens explica això. També ve l'Eva, de l'oficina de Europe Direct, que és de l'oficina, com es diu l'oficina de l'Eva? Que ens informa també de les possibilitats d'anar a Europa i treballar. Intento fer venir gent de fora, gent de MIFAS, explicant-nos com funciona MIFAS, la borsa de treball, perquè també és una opció laboral si tu tens una discapacitat, o és una funció laboral, sobretot la gent de temes més socials que vulguin treballar amb aquests perfils. Intentem això, convidar gent, i això funciona molt, encara que jo no tenia LinkedIn abans, tinc contactes, perquè he estat a l'Ajuntament, he estat a diferents
llocs i vas coneixent gent, no? I això és important. Per tant, jo penso que el tema dels experts va bé perquè és un contacte directe amb el que és el mercat laboral. També tenim des de fa ja 4 o 5 anys el que seria l'Escola de Competències. L'Escola de Competències és una formació que es dona en diferents competències, tant estudiants com graduats, com el públic en general. A vegades ens ha vingut gent de serveis d'ocupació, ens ha vingut a escoltar gent que en aquell moment, no sé, he acabat orientant a gent més gran que jo, o sigui que encara no em puc jubilar, sí, gent més gran que jo, però hi ha gent que té sort i jubila abans, però no tothom. Llavors aquí fa formació, que venen experts en diferents competències i fan formació concreta en competències, que això és un tema que és molt interessant, perquè a vegades només formació, sí que hi ha, la Roser m'estira les orelles, sí que a les facultats hi ha tot el tema de tenir en compte les competències, de valorar-les, d'avaluar-les, però tot això que són competències com més concretes, més potser de cares d'anar a treballar, que és interessant. Què més tenim? Tenim l'alumni. Quants d'aquí sou exestudiants de la UDG? Aixequeu la mà, quants hi ha d'exestudiants? Tu també de la UDG? Quants de vosaltres sou alumnis? Ai, que us estirarem les orelles. Alumnis? Molt bé. Com et dius? Aniol. Aniol, molt bé, Aniol. Tenim el nostre alumni aquí. Jo no, perquè jo com que soc tan vella, jo soc de l'autònom, encara no existia la UDG. Llavors, els alumnis són serveis que oferim a gent que ha estudiat a la UDG. I no només són els serveis típics, que poden haver un descompte en algun lloc, o que poden utilitzar la borsa, o la biblioteca, el servei d'esports, sinó que també hem creat una activitat que és una mentoria. El que són alumnis amb certa experiència que fan de mentors de recent graduats. Clar, és molt engrescador i molt enriquidor, perquè el que ja fa temps que ha estudiat a la UDG, doncs torna a tenir un vincle amb la UDG i fa un acompanyament a algú que tot just acaba ara d'acabar el grau. I hem fet això, és el segon any que es fa el tema de la mentoria. I també a part vam organitzar una cursa, organitzem una xerrada, vull dir que si teniu idees, tots són benvingudes. Els que heu aixecat la mà ja us podeu, alumni, i us hi apunteu. Emprenedoria. També des d'UDG Ocupació donem suport a l'emprenedoria. Algunes de les càpsules són concretament d'emprenedoria i també tenim un conveni de col·laboració amb Autoocupació, que és una empresa de tota la vida, perquè a Castellà jo quan vaig començar a treballar ja me sona que existia. I a part tenim 2 programes en concret, un que es diu Explore, que és del Banco de Santander, i un que es diu Consolida't, que està subvencionat per la Generalitat, pel SOC. Jo quan faig la sessió de l'entrevista, els hi pregunto, ara ho faig online, però us hi pregunto, quants de vosaltres voleu emprendre? Doncs si tinc 30 persones allà, 15 me diuen que volen emprendre o han tingut idees emprenedores i penses, m'ha guanyat que no se'ls ofereixi més eines perquè puguin emprendre. Vull dir que la gent jove, com està tot? I encara tenen ganes d'emprendre, no? Aquí tenim algun exemple, però bueno, és... També fem activitats de networking empresarial. Networking empresarial què és? És muntar, diguéssim, fires d'empreses que ho fèiem presencial, ho hem fet virtual i ara tornem a fer-ho presencial. Per exemple, el dia 11 d'abril es fa el joc de la Facultat de Ciències en el qual vindran 26 empreses amb els seus xiringuitos allà a parlar amb els estudiants i fer speed meetings, aquestes entrevistes pim-pam, però bueno, que també poden donar pas a que et coneguin. Tenim el programa Ginnova. El programa Ginnova és un programa singular, no sé si coneix els programes singulars, són aquests programes del Fons Social Europeu en el qual et donen uns ajuts per poder, en aquest cas nostre, atenem a 45 graduats de la UDG. És un programa de garantia juvenil. Qui ha comentat la garantia juvenil? També tu has parlat del programa aquest de 16 a 25 anys, o ara fins a 29 anys, que ni han de treballar ni estudiar, per tant són ninis. Però són ninis graduats universitaris, que a vegades els costa d'entendre. No, tu ets un nini igual que un altre que potser no ha estudiat mai, perquè tu ni treballes ni estudies. Se'ls fa tot un seguiment, una formació durant un any, en el qual se'ls va fer intentant que aconseguim la seva inserció laboral. És molt agraït, anava veient tot el procés, de quan venen el primer dia, com van passant el procés, és molt maco. I ja està, Déu-n'hi-do, no? Però bueno, llavors aquí tenim la Marta, nosaltres, que porta les xarxes fenomenal i que tenim el nostre canal de LinkedIn, no podia ser menys, perquè si hi ha LinkedIn, hem d'estar al LinkedIn, ja tenim Twitter, tenim Instagram i en el nostre canal de YouTube, que he vist que també tenim l'altre canal de YouTube, en teniu vosaltres? YouTube no, tenim Instagram. Tenim Instagram, a tots doncs en el canal de YouTube que solem penjar són les sessions de les escoles de competències, les solem penjar aquí perquè la gent les pugui visualitzar una altra estona. I les sessions que jo faig jo no els gravo perquè com que els vaig repetint durant el curs no els gravo, però quan venen experts sí. Per tant, si un dia en lloc de veure una sèrie
podeu mirar una càpsula, doncs entreu aquí i ho mireu. I moltes gràcies. Que bé, Nuri. Moltíssimes gràcies. Bé, jo em sembla que parlant d'oportunitats laborals, el factor comú que teniu tots tres és això, la formació, l'orientació cap als joves. I a mi aquestes paraules, aquests conceptes que estan tan de moda, d'acompanyament, acompanyament i acompanyament, assessorar, doncs són conceptes que considero que són molt necessaris i que ajuden molt a empoderar aquest tipus de col·lectiu, la joventut. És a dir, des del punt de vista com a nouvingut o un jove d'aquí, diguéssim, nascut aquí. Perquè per incorporar-te al món laboral sempre s'agraeix que tinguis aquest servei, aquesta persona que et va empenyant de dir ho estàs fent bé, endavant. I felicitar-vos a tots tres en aquest sentit. Llavors, dit això, a mi m'agradaria preguntar-vos, llançar una mica aquesta pregunta, a nivell, com a entitats que sous o que representeu, què és el que trobaríeu a faltar dels ajuntaments, de la política local? I quines accions concretament proposaríeu o pensaríeu que us anirien bé per ajudar, per facilitar, per continuar treballant, perquè al final, vulguem que no, el recurs econòmic sempre és necessari, però també vull pensar que aquí heu posat tots exemples d'aquest suport psicològic, serveis, diguéssim, que més enllà de recurs econòmic són serveis que també van molt bé perquè és el que t'empodera, és el que t'emputxa a continuar i a continuar lluitant. Llavors, la pregunta seria això, què és el que trobaríeu a faltar i quines accions concretament creieu que es pot fer des de l'àmbit local, polítiques locals. No sé, qui vulgui començar. Quan entreu a Girona, hi ha un cartell molt gros que posa Girona, ciutat universitària. No sé si ho heu vist. Sí? Sí, els que llavors, clar, jo aquí no puc posar gaire perquè jo no tinc cap poder de decisió on estic jo. Llavors això seria més que altra gent que està més implicada pogués dir, no? Però potser que la gent ja se sent com... Jo crec que més que ciutat universitària, jo crec que és cosa de la universitat. Jo em trobo quan parlem del currículum que els hi pregunto, en algun moment a la teva estada a la universitat t'has implicat en alguna associació o en algun moviment o en alguna activitat de la universitat? I molta gent diu no, vinc a classe i me'n vaig. Llavors això no sé, clar, a nivell local això com es podria intentar que la gent no se sentís, clar, muntar festes els dijous, però clar, això no crec que sigui la solució, no? Però vull dir que a vegades això, molt bé ciutat universitària, però potser, no sé, ho sabràs més bé tu, el vincle que hi ha entre l'Ajuntament i la universitat i les coses que es podrien millorar. Suposo que això, ja us dic, això seria més a nivell de... Clar, jo no puc dir, si tu tens alguna idea, no crec que no. Llavors, és millor això, intentar d'alguna manera acostar l'Ajuntament a la universitat, potser fent alguna activitat que impliqués, o sigui, que la gent se sentís més que està a Girona, o sigui, que fos més de... Me sento que soc UDG, però igual que se sent la gent del Girona, del futbol, doncs una miqueta seria aconseguir que se sentissin UDG, però que formo part de Girona, no sé si m'enteneu. Això us ho deixo a vosaltres, que sou els polítics, però vull dir que la idea seria una mica sentir-te que ets de Girona. Jo sempre, quan vam buscar la plataforma d'ofertes de treball, ens oferien ofertes d'aquestes de bancos i de llocs així, i deien no. Per mi és molt important el territori. Jo vull que les empreses que vinguin a buscar estudiants de l'UDG siguin de l'UDG. Per mi era molt important que si ve algú que va fer mates a Barcelona i és de Girona, i si surt una oferta, genial, no? Però l'ideal és que la gent es vulgui quedar aquí, que hi hagi oportunitats per la gent que estudia. Ja sé que hi ha facultats que molta gent ve de fora i se'n tornen a marxar, però això és per altres temes que no ho afecten, no? Però jo com a jove, jo estudio a l'UDG i em sento de Girona, no? I he vingut d'Osona, perquè he vingut de les Balears perquè aquí fan ambientals i me quedo a Girona. Això ja passa força, perquè a
Girona estira. Ja ho diuen, no? Que t'acosta, no sé si tots sou d'aquí a Girona o no, però que diuen que costa una mica entrar, però que sortir els hi costa encara més. No? Jo com que soc de tota la vida a Girona no ho he patit això. Però vull dir que és sentir-te UDG i que aquesta G tingui realment un significat, vale? Pels estudiants nostres. Vale? Que de tots, Bé, dins el nostre àmbit jo penso que el que ens trobem una mica és que alguns projectes que sí que depenen a nivell de subvencions, clar, ens hem d'anar presentant cada any i això també és una mica posa en perill a vegades el projecte, no? Que suposo que a nivell de política local és més complicat perquè normalment són subvencions que venen en un àmbit més alt, però clar, a vegades ens plantegem, no, que es posa en perill el projecte perquè a vegades doncs, estem molt pendents d'aquestes subvencions que puguin arribar per tirar endavant i normalment tenim molts joves, no? Ara que el restaurant ha agafat un nom, també tenim molts joves que piquen a la porta que volen venir a informar-se amb nosaltres i bueno, estem sempre això, una mica pendents de si es podrà fer o no el curs vinent. Llavors, bueno, una mica també planteja això, que si igual que nosaltres amb Highway, no? Si ja tens uns anys que t'avalen, no? Com a projecte, no sé si hi hauria alguna manera com per dir doncs aquest projecte ja està avalat i no haver d'anar a lluitar cada vegada per rascar una mica d'aquestes subvencions. I llavors també en el nostre àmbit concret, tot i que ja trobem algunes empreses i restaurants doncs, que són socialment sensibles, però a vegades costa, no, trobar, expliquem el projecte a diferents restaurants d'aquí a Girona i de Banyoles i a vegades costa doncs, que vegin una mica amb bons ulls de poder tenir aquests joves, ja siguin per l'origen, ja siguin perquè són de fora, no? I costa. Jo crec que encara ens queda una mica bastant de camí per trencar aquests estigmes i sobretot això per entrar al món laboral, igual que està passant doncs, amb tot el tema de l'habitatge, del lloguer, no? Que és molt complicat que es lloguin pisos a gent de fora, doncs, a nivell de restaurant doncs, ens hem trobat bastantes vegades i crec que es podria fer una feina més de sensibilitzar i trobar doncs, una petita xarxa i cada vegada que siguem més els restaurants i les empreses sensibles socialment. Bueno, nosaltres contem. Sí. Nosaltres ja, el dels joves ja us hem ensenyat. Correcte. Si mai algú la torna a veure ja us el passarem. Les vegades que cal. Era una mica en primició, ja el veurem, si ja us arribarà. Llavors, si podem fer la carta als Reis i demanar més coses, sí que la farem. I tant. Nosaltres, el bo és que creiem molt en el nostre projecte, igual que ells creuen en el seu, llavors, ostres, a nosaltres ens agradaria que a Girona hi hagués una xarxa d'espais joves amb el nostre model. No? Hi ha molts barris, a vegades, no? És el que diem, del centre costa anar als barris, del barri costa anar a l'altre barri, doncs home, si diguéssim més, seria bo. Tema habitatge que comentava, també és delicat amb els joves, costa molt accedir a emancipar-se. Joves i no tan joves, Tema habitatge, aquí tenim un meló que si l'obrim, jo crec que el reputarem per la setmana que ve, que hi haurà la taula d'habitatge, perquè serà molt interessant també sentir l'opinió, no, dels grans experts i expertesses, que aquí tenim la Cristina en aquest sentit, no, que porta tota la vida batallant, no, amb el tema habitatge, però totalment d'acord. Algun altre també se'ns acudeix? Foli. La programació, per exemple, de la ciutat, ja trobem que és una programació bona i que ens agrada, però a vegades té poc en compte els gustos dels joves. Nosaltres anem mirant quina oferta hi ha per dir, ostres, doncs va, prepararem una sortida i anirem a un acte cultural de la ciutat. Els mirem i fem... Llavors, no sé... Com que ja hem dit que és carta als Reis, llavors anem aquí afegint. També una mica lligat amb el que s'ha anat comentant, també trobem a faltar més formació i oportunitats laborals per tots aquells joves que, com dèiem, estan en una situació que no tenen papers i estan una mica en aquest limbo de què fer.
Llavors sí que donar una mica de resposta en aquest sentit, en el nostre cas detectem molt aquesta necessitat. I llavors també el tema d'esdeveniments esportius. Girona, jo crec que ens venem molt, no? Com hi ha el Girona primera, de futbol, de bàsquet, no? És una ciutat molt, diguéssim, esportiva, i nosaltres també una mica des d'Espai Jove tenim la sensació que no estem convidats, o els joves de l'Espai Jove no tenen un accés molt proper cap a aquesta realitat que hi ha, no? Que des de Girona veiem. Llavors també demanem una mica més d'obertura a la resta de població, tant joves com no joves, a poder accedir a aquests esdeveniments esportius de primera. Totalment d'acord amb totes les... Totalment d'acord amb totes les reflexions, i com que és una carta als Reis Mags, encara tenim uns quants mesos. Exacte. Bé, llavors, una mica lligada amb tot això que dieu, la proposta, és a dir, la taula aquesta es diu Oportunitats Laborals, amb l'objectiu de, no sé si us en recordeu, del que eren les escoles tallers, no? En el seu moment, no? Aquestes escoles que més enllà de formar i orientar laboralment, jo crec que eren unes escoles que feien cohesionar. Jo hi havia treballat, és que ha sigut... Quan a vegades comenten la teva millor experiència laboral, per mi sempre serà l'escola taller de Girona. Però de l'any 90-91, és la millor experiència, m'ho passo molt bé ara, però allò, em sembla que costarà molt. Doncs anem per la bona direcció, Núria. Perquè això justament, a veure, la taula que es diu Oportunitats Laborals, va molt enfocat, no?, en aquest sentit de poder recuperar d'alguna manera, o impulsar una casa d'oficis, que el que diem, no?, que més enllà de la formació i de la recerca laboral, jo crec que són escoles que en el seu moment feien cohesió, feien grup, feien xarxa, feien comunitat, i les coses jo crec que és més fàcil, sobretot pel perfil que dieu vosaltres, gent que és nouvinguda i que quan arribes a un nou país bastant complicat i complex és tot plegat com per haver-te de trobar constantment amb obstacles i dificultats, quan simplement el que tu vols és guanyar-te el teu pa de cada dia i anar superant. Llavors, el que volíem és això, apostar per poder impulsar una escola d'oficis, oficis artesans, diguéssim, des de l'hostaleria, jardineria, etc. Creiem que és molt necessari poder-hi treballar i poder-hi apostar. Aquestes escoles no només ajuden, el que dic tot el rato, o sigui, no només ajuden amb aquest acompanyament, sinó que també es tracta de no estigmatitzar aquest col·lectiu i dignificar la seva vida, diguéssim, poder accedir en condicions, o sigui, poder accedir al món laboral en condicions mínimament dignes. Bé, aquesta era una mica la reflexió. Tot l'entorn de la taula s'ha girat amb això, amb el missatge aquest, que és una de les propostes que nosaltres creiem fermament, que haurem de treballar per impulsar-la. Bé, algú del públic, alguna pregunta, alguna reflexió per part del públic? Ara. Gràcies. Bé, només un altre punt en relació a les propostes que fem i que estan també vinculades amb les coses que heu dit, tot el tema dels plans ocupacionals, com hauríem de fer una relectura dels plans ocupacionals que estem oferint, perquè això també és un altre tema. Però jo volia que em parléssiu de la figura de l'aprenent. Una altra de les nostres propostes, i que pensem que va en la línia com els que vam treballar a l'escola taller, ho sabem bé, la idea aquesta, de que un és aprenent i s'ha de poder posar en situació real de treball. Tingui o no papers, hem de trobar una solució a això.
Llavors això poden ser contractes de formació que no passin per contractes laborals estrictament. Hem de buscar una fórmula, hem de buscar també que aquesta figura de l'aprenent pugui tenir algun tipus de recurs econòmic perquè sabem quines són les situacions socioeconòmiques de les famílies, per tant la gent ja està a falta de formar-se, necessita diners per sobreviure, així de clar. Per tant, moltes vegades no atenem a les circumstàncies d'aquests col·lectius. Per tant, com veuríeu vosaltres una figura de recuperar aquesta figura de l'aprenent amb un contracte de formació, que no és un contracte laboral, que ens permeti, per tant, superar el límit del permís, que ens permeti poder també disposar d'una mica a l'època, te'n recordes, l'escola taller, un finançament que venia directament de la Unió Europea, llavors tots els estudiants tenien una petita, en deien, els francesos en diuen una borsa de butxaca, no? Sí, però no sé ara quin seria, no? Però és una mica aquest concepte, és els diners perquè jo almenys no sigui una càrrega pels meus pares, inclús que els pugui en un moment donat contribuir. Estem parlant d'aquestes situacions, o sigui, els fills han d'ajudar a l'economia familiar per sobreviure a la família, no ells, sinó la família. Com ho veuríeu? Heu assajat alguna cosa? Com ho veuríeu tot això? És que jo crec que a nivell legal no està contemplat això. Llavors, clar, si no tens a darrere una normativa o així, hi ha de les pràctiques laborals per a ser titulats, que aquí tenien els titulats i tenien la gent que té formació professional. Però, clar, estem parlant de perfils que no tenen aquesta formació. Llavors això és com... Si a nivell de govern de molt món no ho tenen decidit, penso que és molt difícil trobar una... Com un conveni en pràctiques? Un conveni en pràctiques, sí. Clar, algun tipus de figures, sabem? Clar, però si fas un conveni en pràctiques ha d'haver, en el nostre cas, hi ha la universitat, l'empresa i l'estudiant. Llavors, clar, no sé si l'Ajuntament tindria a nivell jurídic prou capacitat per poder fer això, I els recursos d'algun lloc han de sortir. Sí. Però eren contractes laborals a l'escola taller, eren contractes laborals de no sé què eren, però eren contractes laborals. Sí, i de formació. Sí, però cal de formació com si la formació dual no sé com es continua. No, el que fem a Can Xapes és que un cop acaba aquesta formació sí que els contractem, però com a treballadors, tal qual, els fem un contracte. És veritat que clar, aquí això passa que tots aquests joves que no tenen papers és més complicat, tot i així hem tingut, durant aquests 6 anys, hem tingut 4 contractes que l'hem sol·licitat nosaltres al jove i llavors aquí és on hem pogut tramitar els papers i al final aquesta persona ha pogut gaudir dels papers. Però en referent a el que deies, jo crec que aquesta figura és superinteressant. També a l'hostaleria realment hi ha feina i a vegades et trobes amb això, que no pots contractar perquè això a nivell de papers no funciona o perquè algunes empreses de moment els agradaria veure com funciona aquest alumne que ja ha acabat un curs, però els agradaria com primer provar una mica com funciona. Jo crec que seria algú que es podria aplicar i evidentment no sé a nivell jurídic, però que seria una bona solució almenys per engrescar també el que deies a nivell econòmic, que els joves no es vegin que estàs fent unes pràctiques sense cobrar. I crec que al final també per l'empresa, si tu tens una persona que realment està motivada i li interessa, jo crec que les dues parts guanyen i pot ser interessant. A nosaltres ens semblaria interessant, sí que hi veig les dificultats aquestes, però home, si ho feu, nosaltres us enviem molta gent al president. Sí, perquè moltes vegades hi ha molts estereotips d'un costat i de l'altre, depèn de quins col·lectius, i la figura de l'aprenent l'únic que fa és apostar. Ens podem fer la selecció, si voleu. Ja ho tenim. Tots envio tot. No, però sí, clar, el format aquest de l'escola taller sí que si l'accés es permetís a les persones amb això, sense papers o amb alguna cosa així, jo crec que és la manera més fàcil d'incorporar-les al món de treball i de resoldre'ls i el tema de la documentació. Bé, abans de dir el que volia dir, aprofitaré això que ha comentat ara la Cristina, amb un cas pràctic, o sigui, jo soc un petit empresari d'un taller mecànic, de maquinària agrícola i industrial,
que a través del Dual, doncs mira, fa 5 anys tenim un nano d'aquí al barri, dominicà, que també en la línia del que deia, fa 5 anys que el tenim contractat i ara és ell el que porta la càrrega de la família d'aquí i la d'allà. És un drama que també fins i tot hem de fer a vegades de suport psicològic en el seu dia a dia. I també conec d'altres tallers i d'altres joves que han patit abús a través d'aquest dual d'empreses i empresaris que s'han aprofitat de la situació gairebé vulnerable d'un jove que té ganes de treballar i que al final en fan aquest abús a partir de robar-los el seu temps i aprofitar-se'n. Dit això, d'aquesta experiència, jo per una banda volia parlar, el nostre cas, el de la nostra filla gran, que està estudiant un grau de comèdia musical a Barcelona, a l'Escola Coco Comín, i us volia comentar que aquí, per exemple, a Girona hem trobat a faltar la vessant artística. Girona és una ciutat de festivals i és curiós que tant la meva filla com molts altres joves només pensen que han de sortir a formar-se fora però algun dia poder exhibir a la nostra ciutat. I és una mica estrany que una ciutat que pregona aquesta oferta cultural no tingui espais de formació en la vessant artística perquè precisament sortim d'aquí aquests artistes que després exhibiran a tots els espais que tenim. Aquesta és una reflexió i per altra banda agrair a l'Ami, Núria, en Lluc i en Joan i la Magalí per suposat i volia preguntar també directament a en Joan i a Magalí que com ens anem veient de tant en tant per allà a l'Espai Güell el tema de l'oferta formativa, que a vegades n'hem estat parlant, allà s'està impulsant un projecte de ràdio, que si vols el pot explicar, Joan. Però el tema és aspectes que hem parlat trobem la mancança de varietat en l'oferta formativa, que sempre recau en les mateixes disciplines. Hi ha moltes altres que també són noves tecnologies i són noves oportunitats per a aquest jovent que segurament tindria molt més atractiu per ells, però que ara mateix no el veuen en l'oferta formativa. I bàsicament era això, aquestes reflexions, agrair a tots. I el que deies de l'oferta formativa, que a vegades no s'adequa tampoc a les ofertes de feina que hi ha després, no? És que no vull posar cap exemple perquè algú em picava el postó, però ja aquí som molt contents. Bioconstrucció n'hi ha molts. I dius, ostres, molta feina has de trobar de bioconstrucció per fer tants cursos, no? En canvi, el que dèiem més d'una vegada, el manteniment dels edificis, depèn de quin barri, no s'està fent, no es farà, i hi ha molts joves que els interessaria formar-se per fer el manteniment i fer el manteniment d'aquells parcs, d'aquells edificis. Però que tenim més un problema que no volem veure, no? No ho sé. L'UDG té un centre adscrit que fa ciències escèniques. No sé si això a la teva filla li hagués agradat. Ciències no, arts escèniques. No, que a vegades tampoc te pots especialitzar-te en tot, no? Perquè si hi ha opcions a altres llocs que ja ho tenen fet, no sé. En principi a l'UDG cada any s'ho afegir algun de nou, d'algun grau o els dobles graus. Això també és cosa de política de l'UDG. Sí, i opcions n'hi ha, però moltes vegades recauen en escoles privades. No sé, aquí a Santa Eugènia tenim la Diana, que és una escola, però clar, això també és un filtre per realitats socioeconòmiques més tocades, doncs no permet que floreixi el talent que hi ha per tot arreu, però que no té opció de formació. I a la línia del que deia en Joan, doncs això, n'hem parlat 1000 vegades, que Girona també com a ciutat de festivals doncs hauria de tenir un grup de joves organitzats que en lloc d'haver de subcontractar empreses externes per punxar i que hi hagi llum i so en els escenaris, per què no fer-ho amb jovent d'aquí del barri, que segur que ho faria molt de gràcia. A veure, abans no hi havia Universitat de Girona i vam anar a Barcelona. Així és que, ja veus, és el que hi ha. No, però està molt bé que la teva filla faci el que realment vulgui. Això és important, perquè jo he vist casos de gent, a vegades quan faig sessions formatives de diferents graus, no? Començo, aviam, quants en primera opció? I aixequen la mà uns quants. Quants en segona opció? I n'aixequen més, no? Què passa? Que tal com està muntat l'accés a la formació universitària, no tothom estudia el que vol estudiar. A vegades és per tema econòmic, però a vegades és per tema de nota o per tema de moltes coses, no? I penses, jo sempre els dic, quan acabes el grau, intenta treballar el que t'agradi.
Vale? Si no és el que has estudiat és igual, tu intenta treballar el que t'agradi, després ja es veurà. No? O pares que te diuen, el meu fill què pot estudiar? Mira, tenim aquesta oferta, tria. Hi ha què, no? Però llavors, clar, per exemple, el tema de medicina és molt flagrant, vull dir que quanta gent de medicina hi ha fora de Girona, No sé, hi ha molta gent de fora. Digues. No sé on està el micro, allà. Però si no ho faig a veu, No. Això està engegat? Sí. Bueno, jo en primer lloc agrair, fascinada, jo de gran voldria ser com tots vosaltres, per tant hauria de fer-me 3 vegades, Molt heavy la feina que feu. T'has de fer un DAFO i veuràs que val molt la pena. Soc tria empleada i totes 3 m'agraden molt, per tant soc superafortunada, però encantada i us volia felicitar, no volia perdre l'ocasió de fer-ho. Especial esment a l'Espai Jove, moltes gràcies pel que feu que s'espera d'un espai jove i moltes gràcies pel que feu que no s'espera d'un espai jove. I moltes gràcies per sortir al carrer, a fora, no estar dins de l'espai jove. I relacionat amb això la pregunta. Com creieu, heu parlat de la figura de l'educador de carrer, que per tant jo la relaciono potser equivocadament amb una persona que fa una tasca més de carrer. Si el nom fa la cosa, no? Si el nom fa la cosa, educador de carrer vol dir de carrer, d'acord? Doncs com creieu que l'Ajuntament pot disposar de professionals en aquest àmbit i que això acabi tenint un efecte directe en què vinguin més persones o entrin més persones a l'espai jove, perquè heu dit que el que us trobeu és que costa que vinguin, que un cop venen perquè la primera presa de contacte és... Perdó? Se m'ha oblidat? Exacte, però que a partir d'aleshores veuen, coneixen, llegeixen, escolten i ja segueixen venint mitja vida, no? Pràcticament. Doncs com creieu que si l'Ajuntament promou i per tant pot tenir en plantilla, diguéssim, fàcilment, esperem que no ho és, però anem a suposar que ho poguessin fer persones que puguin fer aquesta tasca, com creieu que això pot servir per captar, facilitar o promoure aquest acostament als espais joves, que n'hi hauria d'haver molts arreu dels diferents barris, proposta molt evident, diguéssim, tan evident que em sap greu que s'hagi de fer, hòstia, perquè és que és molt evident. Aquesta és la pregunta, no? La figura de l'educador de carrer, com la veieu, si heu reflexionat, perquè entenc que sí, que de fet us agradaria, no? I l'altre és per Can Xapes, és que el que entenc que ho has dit molt polite, molt educat, a la burocràcia és un pal tremendo, molt bé, és un pal tremendo, tots hi estem d'acord. Aleshores, al igual que probablement necessiteu és un suport burocràtic, no? Algú que estigui avasat i acostumat a fer 50 clics, siguiente, sí, acceptar, anexar, enviar, error, tornar-hi, totes aquestes coses, buscar documentació i tal. Relacionat amb això, per tant, vull entendre que una proposta teva de millora seria o bé estalviem-nos-ho, o bé que ens ajudin a fer-ho més fàcil i que no sigui un motiu de preocupació. Això era per clarificar-ho, diguéssim, però la pregunta en el teu sentit és: creus, has dit que és difícil a vegades, també ho has dit molt polite, que és difícil que altres restaurants, perquè és el sector, entenguin o vegin de la mateixa manera que és un projecte amb una vessant social molt important, no? I que hi ha, per tant, certa dificultat encara i certa... que hem de millorar. Aleshores, la meva pregunta era com creus que des de l'Ajuntament es pot promoure a la pràctica que altres, o bé del sector de la restauració igual o d'altres àmbits, altres empresaris, petits o mitjans, escoltin el teu projecte, el vostre projecte, una vegada o dues o 50 i acabin creient o veient que és una oportunitat també per ells i si creus que, o bé des d'una vessant de divulgació, explicar-ho, aquí hi ha 50 llocs més, o bé si a la pràctica creus que es poden destinar recursos en tant que una persona o un equip de persones que el que faci és contactar, potser des del servei d'ocupació, és que no ho sé, contactar amb empreses del territori i oferir-los aquesta oportunitat, és a dir, quines avantatges, a part de les evidents, que em sabria greu haver-les de dir, socials, evidents, se'ls hi poden vendre a altres empresaris perquè entomin el projecte
amb ganes i que s'ho plantegin i no ho vegin com una dificultat. La burocràtica l'entenc, vull dir, no hi dediquem ni un minut, 100% d'acord, però en el propi funcionament, ja sigui del teu àmbit de restauració o un altre, que explicar-ho, sí, molt bé, 50 vegades ho expliquem aquí i a tot arreu, però creus que a la pràctica com els podem convèncer? Amb quins arguments, amb quins avantatges, amb quins incentius? Els socials, evidents, i és que haurien de ser suficients, cert, però què més? I aquestes eren les dues preguntes, una per cadascú, Déu-n'hi-do. Perdó. No, el que penso que jo crec primer que evidentment s'ha de fer una feina de divulgació, i jo crec que és superimportant perquè a vegades ho donem per fet i molta gent no coneix, ja sigui el nostre o tants altres projectes com els que s'han posat avui aquí a sobre la taula, i crec que és una feina que és superimportant fer-la, i per mi jo crec que és el primer pas. Evidentment, entrar en el món concretament empresarial potser és més complicat, però intentar que les empreses vulguin nodrir de poder conèixer altres funcionaments. Ara jo el que no vull entrar, per exemple, és en un incentiu, per exemple, econòmic, perquè evidentment que podria haver un incentiu econòmic perquè les empreses poguessin contractar joves que surtin d'aquestes formacions, però jo crec que no seria lo ètic ni lo just, perquè llavors no sé si des de l'Ajuntament concretament es pot fer. Jo faria més aquesta feina més de divulgació, i el que dius, si s'ha d'explicar 50 vegades, podem explicar 50 vegades, però jo veig que aquesta seria la solució. Evidentment, trobar altres incentius els podríem trobar, però jo crec que exposant que això és una realitat, que tenim molts joves amb aquestes complicacions per trobar feina, posar sobre la taula tota aquesta problemàtica i intentar que les empreses també siguin això. Al final és una feina més d'evangelitzar, com una mica que cada vegada més empreses puguin ser socialment sensibles, és l'única cosa que veig possible. Llavors, una mica jo ho veig així, no sé. Recupero la pregunta del Parràs d'educador de carrer. Ho definies bé, podria ser això, una persona que surt a fora, un professional que surt a fora i fa una feina, diguéssim, al carrer. Sobretot amb joves que per si sols no entrarien a l'espai jove, sigui perquè és un espai tancat o per el tipus de jove que ve, potser no sent tan a gust allà. Llavors, una mica la pregunta que tu feies era com pensàvem en aquesta figura i com seria. Clar, nosaltres veiem, o si més no la trobem a faltar, per veure'l com una persona que pot fer un treball més constant i continuat en espais de relació en els joves fora de l'espai jove, sigui això, en un skatepark, en un parc, en una pista esportiva, perquè al final els joves es troben en espais públics moltes vegades. Llavors poder incorporar això una persona, un educador de carrer, per exemple, i poder anar allà i fer aquest tipus de tasca i anar entrant mica en mica, i potser al principi les demandes seran unes i a poc anar coneixent les necessitats dels joves i les demandes, poder anar treballant amb el que els joves necessitin. I llavors, si els joves es senten preparats o volen, llavors sí que convidar-los també una mica amb el que s'ofereix dins l'espai jove al web. Llavors una mica seria això. Sí, al final hi ha tot un espectre de joves que queda desatès, per dir-ho així. Vull dir, nosaltres l'espai jove és això, tenim una mitjana d'usos diaris d'un 100 ara. Clar, però en el barri no hi ha 100 joves, hi ha molts més, que és el que deia la Magalí. Llavors, clar, anar allà a fer de facilitador, és a dir, vosaltres teniu unes necessitats, teniu uns objectius, teniu ganes de fer unes coses, doncs jo des del costat t'ajudaré a fer-les. Però si no hi ha ningú que et digui que també les pots fer, doncs, no sé, podem menjar en pipes durant 3 dies i demà ja buscarem una altra cosa a fer. Per
Per això creiem que seria important. Alguna pregunta més? Bueno, jo crec que això, que ara només queda agrair moltíssim als 4 i sobretot jo us animo a que no ho deixeu, o sigui, aquest tipus de serveis són serveis que és molt necessaris i que, bueno, no sé si políticament o no sé, des de quin estament, però s'han de mantenir i hem de mirar de conforme podem, l'administració local en aquest cas, ben aviat serà, doncs això, de tenir-vos present i promoure'l i fomentar-lo més. I, bueno... Només voldria concloure algunes coses perquè tenen a veure amb el programa. La proposta, per exemple, que ja fèiem a les últimes eleccions municipals era l'obertura d'espais joves a cada barri. Hem treballat aquests 4 anys perquè se n'obressin, no ho hem aconseguit, malgrat estar aprovat en els acords de govern de pressupostaris del 2020-2021, però aquesta ha sigut la nostra pretensió i és aquest el model, perquè hi ha molts joves a tots els barris i necessitem molts espais joves. Sí que és veritat que hi ha línies dels serveis d'ocupació i tal que poden afavorir, no premiar econòmicament, però sí bonificar les despeses socials en la contractació d'aquests col·lectius. Per tant, el que hem de fer és tenir bons prospectors que ens en falten i fer una tasca de jo crec que sí, de premiar aquell que fa la feina ben feta, però no tant amb diners, sinó ara fa poc hem tingut un fòrum gastronòmic, potser hauria sigut un bon moment per presentar tot aquest tipus d'expertesa gastronòmica alhora lligada amb un projecte social. Per tant, i aquí sí que també a l'Ajuntament podem contribuir a l'hora de contractar serveis tinguent en compte totes aquestes clàusules socials, i fer aquesta contractació conscient o aquesta economia del bé comú i per tant promoure empreses o la contractació de serveis a empreses que contemplin aquest tipus d'experiències i per tant de retruc promoure que no sigui ja només una qüestió de ser sensible o no, sinó que acabi sent competitiu o no tenir aquesta vocació. I en la línia del que deia la Nuri, precisament una de les coses que nosaltres ja portem treballant fa temps i és un dels nostres eixos estratègics és passar de ser una ciutat amb universitat a ser una ciutat universitària plenament. I aquí tenim també diferents propostes que van en la línia de saber captar i fixar aquest talent, com deies tu, que és important, però també tota aquesta vessant, treballar tota aquesta vessant comunitària entre allò que la universitat pot oferir a la ciutat i allò que la ciutat pot oferir a la universitat. I aquí durant aquests 4 anys també hem contribuït amb diferents idees, amb diferents projectes, i tot això molt vinculat també a aquest concepte d'àrea urbana i de capitalitat que hem d'exercir a la ciutat de Girona. Per tant, hem de ser líders d'aquests nous projectes socials, hem de ser líders d'un nou model de ciutat i hem d'encomanar a l'àrea urbana, en aquest model econòmic, en aquest model social, en aquest model d'universitat. Per tant, les vostres aportacions per nosaltres han sigut molt interessants per poder ajudar a aterrar aquestes propostes que tenim polítiques que no hem pogut executar perquè hem estat 4 anys intentant, des de l'oposició d'una forma constructiva, perquè així ho entenem, però evidentment l'aposta per espais joves, l'aposta per una economia social i de qualitat, o sigui, que sigui economia, el bé comú i amb tots aquests principis que hem parlat, i això, i que la universitat sigui un element cabdal de la nostra ciutat, perquè ho és i ho ha de ser i més. I res, moltes gràcies. Només volia aprofitar per concloure una mica, per tenir aquest diàleg també una mica polític que avui em sembla que tocava. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies.